En l'antic imperi romà, un dels pitjors càstigs que podia rebre algú era el d'esborrar el rastre de la seva existència. Quan el Senat romà sentenciava oficialment algú, es procedia a eliminar els records físics del condemnat, imatges, escultures, murals. El nom de la persona en qüestió s'eliminava o ratllava de les inscripcions i escrits oficials. Fins i tot es va arribar a prohibir que els membres de la família usaren el seu cognom. I, per descomptat, es mutilava qualsevol escultura que representara el sentenciat. Simbòlicament, es desfiguraven les estàtues, monedes i retrats. De vegades, com un càstig encara major, s'usaven les restes de les escultures del condemnat com a material de construcció. Aquesta pràctica rep un nom, condemna de la memòria. En llatí se la coneix com damnatio memoriae. A principis del segle XX, la ciutat d'Alacant va erigir un monument en record i homenatge als màrtirs de la llibertat. El conjunt escultòric representava la llibertat i estava dedicat als defensors de la democràcia, afusellats en 1844 durant l'alçament de la ciutat contra el règim del general Espartero. Alacant mantenia i lluïa orgullosa la seva memòria democràtica. Tant és així que al voltant del monument se celebraven anualment actes d'homenatge, record i memòria. En 1914, l'escultura es va millorar i reinstal·lar en el lloc més emblemàtic de la ciutat, el passeig marítim que corre paral·lel al mar i que rebia el nom de Passeig dels Màrtirs de la Llibertat. L'esplanada, el passeig i el monument es van convertir en el símbol de modernitat de la nova ciutat d'Alacant que s'obria al món a través del port. La zona prompte va passar a ser un punt de reunió d'alacantines i alacantins i un dels llocs més transitats i fotografiats de la ciutat. L'escultura es va convertir en símbol d'una ciutat lliure i acollidora. Aquell lloc de memòria es va omplir de visitants que anaven i venien, trànsit de persones i mercaderies del port, cafès plens de gent i converses al capvespre, comiats i benvingudes a uns i altres. Entonces cuenta mi padre que cuando llegaron al puerto de Alicante y bajaron, se quedó mi abuela con los 4 hijos en el barco, pues solamente tenían un colchón y algo de dinero. Y bajó mi abuelo y cuando bajó a la plaza, ahí realmente era la Plaza de los Mártires, por la libertad. Y ahí había un monumento a los mártires de la libertad. Mi abuelo Baltasar, cuando llegó y vio las palmeras, el clima y un monumento a los mártires de la libertad, dijo que Alicante era su sitio. Tant la nomenclatura del passeig com la del monument als màrtirs de la llibertat van sobreviure als atzars polítics del primer terç del segle XX sense majors problemes. I així van continuar denominant-se oficialment durant la restauració monàrquica, la dictadura de Primo de Rivera, la Segona República i la Guerra Civil Espanyola.
Alacant va ser l'última ciutat lleial a la democràcia que van ocupar els revoltats el març de 1939. El puerto mediterráneo de Alicante vuelve a España. El pueblo recibe a las fuerzas de ocupación con indescriptible entusiasmo, el mismo que las sigue por todas las regiones y pueblos españoles. Aquesta és l'última foto de la guerra. En primer terme, les tropes de Franco. Al fons, civils republicans acorralats en el port esperant que algun vaixell els conduïsca a l'exili. I en el centre, l'escultura, danyada per l'artilleria feixista. Les noves autoritats de la dictadura franquista van decidir esborrar la memòria del lloc i van desmantellar per complet el monument als màrtirs de la llibertat. I a partir de llavors, allò s'anomenaria oficialment Explanada d'Espanya. Què va passar amb l'escultura? No hi ha dades fiables al 100%, però se sap que part del material, pedres i llosetes, va acabar formant part del nou monument als falangistes caiguts de la Vega Baixa, un conjunt escultòric que, irònicament, avui està protegit. «40 anys després de la reinstauració de la democràcia, el final del passeig, un dels llocs més fotografiats d'Alacant, continua dient-se Explanada d'Espanya i no ha recuperat el seu nom històric original. En la ubicació on s'alçava el monument als màrtirs de la llibertat, avui s'erigís un anodí conjunt escultòric dedicat al soldat de reemplaçament, inaugurat en 2001, i una gran bandera d'Espanya. Què recordem i què oblidem? Per què i per a què ho fem? Avui no queda cap empremta del monument que recordava el preu que van pagar generacions d'espanyols i espanyoles que van lluitar per la democràcia, la llibertat i la justícia social. En el seu lloc, just on va acabar la guerra, avui hi ha 3 soldats i una bandera. Damnatio Memoriae.